Els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Vall d'Arús van celebrar dijous l'acte de graduació al Casino Valliranenc, un acte solemne que van viure acompanyats dels seus amics i familiars. Hem après molt, ens hem divertit moltíssim, la veritat he conegut a molta gent nova i de veritat que també agraeixo als professors que han estat sempre al nostre costat. El curs m'ha anat molt bé, estic molt contenta i a veure què passa ara, després de la festa i tot. M'ho he passat molt bé aquest any amb tots els meus companys i a tot el professorat. L'experiència al Vall d'Arús ha estat molt bé, m'ha agradat bastant, és un institut que va progressant sobretot digitalment, que també funciona. Ya hemos llegado a nuestro final de la ESO, ha sido todo muy intenso, con muchos sentimientos, nos lo hemos pasado muy bien. Estoy muy contenta de este curso, me lo he pasado súper bien y me ha gustado mucho mi clase. Ya se acaba como todo y hay que ir abriendo etapas y cerrando de nuevas. El José Luis nos ha puesto muchos deberes y la Belén pues casi nos suspende a los dos. Ya me la he sacado la ESO, ya fuera la ESO, fuera, ja està. L'any m'ha anat bastant bé, ho he tret com he pogut, bones notes, però una mica intens el curs. Ha estat un curs bastant difícil, però ho hem superat entre tots i hem estat molt junts. A día de hoy he conocido a muchísima gente que no me esperaba conocer y me lo he pasado súper bien y he aprendido muchísimas cosas este año. El curs m'ha anat molt bé, no m'ha quedat ninguna, passo net i ja està, perfecte, superguai al Vall d'Arús, molt guai. Un honor haver compartit aquests 4 anys amb vosaltres. Va destacar la presència de l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, la regidora d'Educació, Isabel Villafaina, la direcció del centre, els professors i professores i les tècniques municipals. En definitiva, un dia de festa que va servir per acomiadar-se dels companys i recordar els millors moments del seu pas per l'institut.